que Somriu es va presentar en societat com una agrupació de lectors i electores independent, no adscrita a cap partit polític, que es configura des d'una perspectiva d'espai polític definit per l'esquerra progressista, el valencianisme polític i l'ecologisme. El motiu d'estar avui amb vosaltres no és altre que presentar-vos el nostre programa de govern. Per a Riola, clar. Esbossarem algunes de les propostes que portem, per a no cansar-nos massa, i si algú està interessat en consultar el programa complet, el teniu a la vostra disposició a la pàgina web. Nosaltres que blogscat.com/somriu. Bé, sense més preàmbuls, demane la presència de la candidata a l'alcaldia de Riola per Somriu, Vanessa Escrivà. Veïnes, veïns, candidates, candidats, companys i companyes de Somriu, bona vesprada. En primer lloc, us vull agrair l'assistència a aquest acte de presentació del nostre programa de govern. Però abans de començar a parlar, només vos demano avui un aplaudiment per a tots els pegolins i pegolines que avui estan passant un dia ben trist, en solidaritat amb ells. El dia de la presentació de la candidatura de Somriu, ara fa ja 2 mesos, en la meva intervenció com a candidata i cap de llista, us vaig dir que la nostra agrupació havia nascut del desig, de l'entusiasme i de la il·lusió per millorar el nostre poble, per construir una Riola més viva, més solidària, més sostenible i participativa. Perquè nosaltres venim treballant colze a colze des de fa quasi un any. Somriu no va néixer una setmana abans de convocar-se les eleccions, ni la nostra candidatura es tancà hores abans que finalitzarà el termini. Treballem des de fa temps, de manera responsable i desinteressada, amb criteri, amb humilitat, mirant per totes les riolenques i riolencs, pel bé del nostre poble. I així afrontem la campanya, sense grans actes, seguint la nostra manera de fer, amb la tranquil·litat que dona tindre els deures ben fets. Amb l'esforç, creieu-me, perquè nosaltres no tenim al darrere cap partit polític que ens subvencione. Ens financem amb aportacions voluntàries dels membres de Somriu, dels simpatitzants del col·lectiu i dels veïns que han volgut col·laborar. Amb molt d'esforç, però també amb entusiasme, i sabent que entre tots aportarem el que Riola necessita. Sense perdre de vista tot això, avui vos presentarem el nostre programa de govern. Un projecte que venim treballant des de fa mesos i al qual li hem dedicat moltes hores d'exposició, debat i reflexió. L'hem elaborat com ho fem tot a Somriu, col·lectivament, ben organitzats en equips de treball, de manera assembleària. Perquè nosaltres, quan començàrem a treballar, tots i cadascun de nosaltres, sense excepció, vam assumir la responsabilitat que suposa dedicar-nos a la política local. El projecte que teniu a les mans és fruit d'hores i hores d'assemblees, de reunions amb les associacions i comerços del poble, amb l'alcalde, de propostes veïnals que ens han arribat a través de diversos canals. I tot això amb l'assessorament de professionals de diversos àmbits i d'organismes de l'administració comarcal i autonòmica. Un programa fet tenint en compte l'ajustat pressupost de l'Ajuntament i la nova llei que reforma el règim local. Per tant, heu de tindre clar que les 157 propostes de Somriu són totes reals, factibles, contrastades i aplicables. Així, fidel als objectius que recullen els nostres estatuts i que podeu trobar clarament exposats al programa que teniu, hem elaborat un projecte de govern basat en els principis de justícia social, el bé comú, la solidaritat i la igualtat d'oportunitats i de gènere. Un projecte realista i sensat, adreçat a millorar la vida de tots els riolencs, des dels més menuts als més grans. Pensat perquè les persones siguin el més important, el centre de totes les decisions. Un programa
que aposta per la pràctica d'una democràcia real i participativa. Un programa que vela per la transparència. Unes propostes basades en la defensa de la gestió pública de tots els serveis i recursos, en la protecció del nostre patrimoni cultural i natural, en el foment de l'esport i l'associacionisme, en la dinamització del comerç i les empreses locals. Un programa coherent que demana desenvolupar una economia al servei de les persones. Us demane que ens escolteu amb atenció. És l'hora de les propostes, d'explicar-nos quin serà el nostre programa de govern quan amb el vostre vot, el proper 24 de maig, decidiu que Somriu estiga al capdavant de l'Ajuntament de Riola. Després d'escoltar a Vanessa, comencem amb les propostes. I començarem parlant d'allò que últimament més preocupa a la gran majoria de la població, l'economia. Sobre una economia del bé comú, Lucía Tamarit. Hola, bona vesprada a tots i a totes. Vaig exposar les propostes que hem elaborat sobre economia. Economia que volem i farem que estigui al servei del poble i pel bé comú de tots els riolencs i riolenques. Els diners del que disposa el nostre Ajuntament no són molts i la gran majoria d'ells venen dels impostos i taxes que ixen de la nostra butxaca. Per això, en l'apartat d'ingressos i inversions, hem volgut destacar algunes propostes. Gestionarem totes les subvencions possibles, perquè Somriu és nova en el món de la política, però no és precís ser polític per saber quines patades s'han de pegar i a on. Continuarem amb el Zencorp, el PAMER, el salari jove i altres a nivell autonòmic i estatal i europeu. Facilitarem el pagament d'impostos. Depenent dels recursos de l'Ajuntament, establirem quines són les inversions i quines les despeses prioritàries. Això sí, escoltant a tots els veïns i veïnes del poble. Exigirem a la Generalitat, la Diputació i al Govern central un finançament just per a Riola, que per altra banda és el que hauria de passar i no passa. Són temps difícils i la gent ho està passant molt mal. Les persones aturades especialment. Jo, una d'elles, i com jo, moltíssima més gent. Volem fomentar l'ocupació, però amb la llei en la mà som conscients de que la contractació directa per part dels ajuntaments està complicada. Per això estudiarem altres sistemes de contractació, com per exemple les cooperatives mixtes. Destinarem una part del pressupost municipal per a fomentar l'ocupació, creant borses de treball que donaran suport a les persones en situacions especials, aturats, immigrants i etc. Fomentarem la creació d'agrupacions de tot tipus, de comerços, d'empreses, de restauració, per a promocionar Riola. Per exemple, fent la Fira de la Tapa, firetes comercials. També Somriu és contrari als favoritismes. Per això tractarem a totes les empreses i persones per igual. Per altra banda, considerem que és igual d'important el casc urbà com el terme. Per això tenim les seues propostes relacionades amb l'agricultura. Organitzarem la primera fira de productes agrícoles, intercanvi de llavors, d'empels, de productes del terreny com la taronja i l'arròs i els productes elaborats com la mel i la mermelada. Millorarem els camins rurals, per exemple, l'estat de la senda del Bogalar. Treballarem en la formació dels agricultors. No caldrà que vagin a altres poblacions per a obtenir els diferents carnets que es necessiten per a treballar al camp. I estarem coordinats en les dues comunitats de regants. I en l'apartat d'empreses i autònoms prioritzarem la contractació d'obres i serveis de l'Ajuntament a empreses del poble, per supost. Donarem suport, assessorament i facilitarem la gestió a totes les persones que vulguin crear el seu negoci a Riola. I per a finalitzar la meva intervenció m'agradaria dir-vos que si esteu il·lusionats en el nostre projecte i es voleu comprometre per a que nosaltres els puguem dur a terme, no ho dubteu. Voteu Somriu, amb il·lusió i compromís. Moltes gràcies.
Ara toca el torn a les joves de Somriu. Elles tenen molt a dir sobre educació, cultura, llengua, patrimoni, esports i festes. Laia Santamaria i Clàudia Vendrell. Bona vesprada. A Somriu pensem que una societat que vol afrontar el futur amb èxit ha de conèixer la seva història i les seves tradicions. Ha de preservar la memòria històrica, el patrimoni cultural i arquitectònic i la identitat col·lectiva, i ha de valorar la llengua i la cultura. Així, l'educació també hi té un paper clau. Per això, un ajuntament ha d'establir uns lligams sòlids amb la comunitat educativa i treballar colze a colze. Aquesta és la nostra intenció. A més, donarem suport i impulsarem l'associacionisme com a element de cohesió social i fonament de la nostra identitat. També treballarem per la promoció de l'oci com a factor d'enriquiment social i cultural i pel foment de l'esport com a hàbit de vida saludable. Com ha dit Laia, la nostra llengua ha de ser valorada i coneguda, ja que és un tresor que hem de conservar, cuidar i respectar. La llengua ha de ser de tots, perquè és de tots, tant dels que es dediquen a ensenyar-la i difondre-la, com de tota la resta del poble. Perquè el valencià forma part de la nostra cultura i és una de les coses que ens fa poble. És la llengua amb la que discutim, ens estimem, somiem, pensem i ens divertim. El valencià és la llengua en què ens relacionem la gent de Riola, perquè no ha de ser també la llengua oficial de les nostres institucions. I la institució de la qual toca ara parlar és l'Ajuntament. Per això, des de Somriu, proposem vetllar per l'ús i la promoció del valencià, normalitzant-lo a l'Ajuntament del poble, així com en tots els seus actes, senyals, cartells, indicacions i comunicats. I ajudar a tots els usuaris particulars, com els comerços, bars i establiments, que tinguin algun dubte a l'hora de posar els seus escrits o cartells en la nostra llengua. Per això, proposem organitzar un servei d'assessorament lingüístic, ja que moltes vegades, per no posar malament el cartell, es posa en castellà directament. En la societat que ens ha tocat viure, les persones que venim de la classe treballadora tenim molt clar que sense l'educació no podem progressar. L'educació és l'únic instrument que tenim per a progressar, per a aconseguir un treball digne. És per això que hem de lluitar per una educació pública i de qualitat. En el mateix camí hem d'estar al dia en l'aprenentatge de les noves tecnologies i tots els avanços que es produïsquen, i per això proposem fomentar l'aprenentatge i l'ús d'aquestes. Hem de saber, i per a saber cal que llegim. Una tasca fonamental ha de ser fomentar la lectura. Hem de fer que la nostra biblioteca disposi dels llibres adequats per a la nostra formació, manuals a favor de la igualtat, d'orientació sexual, medi ambient, així com ampliar l'horari i donar-li un major ús a l'espai. També oferir a la biblioteca un servei de biblioteca, perquè els pares puguen anar amb els seus fills a disfrutar del plaer de la lectura. Si no llegim i no sabem, ens enganyaran sempre, que és el que volen, per seguir explotant-nos i pagar-nos salaris de misèria. Com va dir el mestre, els llibres no supleixen la vida, però la vida tampoc supleix els llibres. Finalment, no podem oblidar-nos dels nostres majors, ja que són la base del nostre poble i és els que l'han construït. Creiem que s'han de realitzar activitats culturals destinades a ells, promoure recursos i tallers de lectura, pintura, organitzar activitats lúdiques. També volem que puguen gaudir de l'activitat física. I per això hem pensat de construir un parc multifuncional de psicomotricitat, com hi ha a altres pobles, perquè els nostres majors també s'ho mereixen. Els nostres majors són la base i el pilar del nostre poble, els portadors de la memòria col·lectiva, els joves tenim molt a aprendre d'ells. També els joves es podem aportar moltes coses. Per això pensem que és important dur a terme activitats intergeneracionals que potencien la relació i els coneixements entre els més grans i els més joves. Per a la formació de la joventut també habilitarem un casal jove,
que servisca per una banda de punt d'informació sobre educació, ofertes de treball, sobre les diverses beques que van sorgint i també sobre temes d'interès general per als joves, com les drogues o la sexualitat, entre altres. D'altra banda, també serà un espai des d'on fer activitats culturals i d'oci, activitats musicals i literàries, conferències, excursions, tallers, teatre o activitats esportives i artístiques. Tot adreçat als més joves, que ara mateix a Riola pense que tenim pocs espais on acudir o reunir-nos d'una manera lúdica, cultural i sana. Volem que Riola siga un poble viu, ben alegre, perquè els joves som el futur i hem de començar a construir-lo. Però construir un futur sense oblidar el passat, sempre des d'una referència històrica, perquè som el que hem viscut. Riola també és un poble amb història i l'hem de valorar. Hem de valorar el nostre patrimoni arquitectònic, que no és qualsevol cosa. A Riola tenim edificis simbòlics i volem estimular les restauracions necessàries, facilitar la visita a monuments com l'església, el campanar o el molí de fora. I com que tenim història, tenim memòria i treballarem per la seva recuperació, facilitant la conservació i l'estudi dels arxius municipals. Tenim amb ells un tresor que hem de rescatar. També som un poble que es preocupa per la nostra cultura i les nostres tradicions i ens en farem ressò creant una agenda cultural i fent-ne difusió. Perquè al poble es fan moltes coses que passen desapercebudes i que s'haurien de conèixer. Moltes de les activitats que es fan ixen del treball i de la implicació de les associacions de Riola. A Riola hi ha 15 associacions. La Falla del Poble, la Unió Musical, el grup de danses Les Moreres, la Pama, els Jubilats, l'Agermanament, els Colombaires, Riola Creu en l'Acordà, el Club d'Handbol, el Club de Frontó, el Club de Futbol, el Club de Pesca, la BBT, Càritas i el Casino. I després pensem que Riola té poc a oferir. Per a nosaltres, totes són importants. Des d'un principi ho han sigut. Ja fa 6 mesos que vam convocar la nostra primera reunió amb elles, perquè ens contaren les seues necessitats i inquietuds, i així volem continuar, treballant per l'associacionisme i potenciant el funcionament des de la col·laboració conjunta d'unes amb altres. I també fent diverses activitats, durant les festes del poble, però també la resta de l'any. Així, impulsarem activitats culturals, d'oci i esportives, i donarem suport a les iniciatives que facin de Riola un poble viu i dinàmic. Una de les que hem pensat és una fira d'artesania anual, on les veïnes i veïns de Riola puguen mostrar les seues habilitats. La cuina, no hi ha millors bunyols que els que fan a Riola. Les manualitats, la pintura, que tenim una escola de dibuix i pintura que de cap manera volem que es perda. O la recuperació dels oficis tradicionals. Com esteu veient, el nostre programa no són castells en l'aire, no pixem colònia, tot és factible. A Riola no necessitem cap circuit de Fórmula 1, però a les nostres propostes no necessitem grans inversions o grans recursos, perquè la matèria prima ja la tenim al poble. Vosaltres, els majors, nosaltres, els joves, tot allò nostre que ens fa ben diferents i la il·lusió i les ganes de treballar de somriu. Gràcies.